El tancament ha estat denunciat pel sindicat Unió Obrera Balear, que es queixa que els comptes de tots els clients de l'oficina s'hauran de traslladar de manera forçosa a l'oficina del carrer del Seminari, on no hi ha facilitats per aparcar-hi. Els tancaments fa ja diversos anys que ho estem dient, no són bons, no representen cap millora per als clients. De fet, el rètol que posa l'entitat, que diu per un millor servei traslladam aquesta oficina, és una incongruència total, no és un millor servei. Ja et dic, nosaltres com a sindicat pensam exactament el mateix que els clients, repeteix, el mateix que els clients, que els tancaments no suposen en cap manera un millor servei per ells, per als clients.